Com dèiem, havíem deixat abans de veure el resum de les millors imatges amb els confrares de la Mare de Déu dels Dolors, amb aquest remat en el cap tan atípic, tan diferenciat, i que ja estan davant de les nostres càmeres presidint el pas de la seva imatge. 670 membres. I com molt bé deia abans el nostre convidat, Joan Antoni Cabanes, diguem-ne que manté una estreta relació amb la confraria que hem vist abans del davallament de la Creu, perquè divendres de Dolors protagonitzen amb ells el que s'anomena Nit de les Miradetes, que seria com un encontre. Sí, és un encontre entre les dues imatges. Se fa un Via Crucis, que és la Dolorosa de la parròquia de Sant Joan, i el davallament de la parròquia de la Encarnació, i en la plaça Major, centre neuràlgic de la festa, de les processons, dels Via Crucis. Allí, en aquesta plaça Major, se fa i trobar, no? I s'encontre entre les dues imatges. Íntimament unida a aquesta tradició graciosa, no? De buscar el pascuero i la pascuera per a disfrutar a la setmana següent de la presència, no? Concretament en relació a això, no? A aquest moment hem trobat dins del llibre de festes, un magnífic llibre de festes de la Setmana Santa, uns versos d'Antoni Lluís Martínez i Furió, i que va en relació a esta nit de les miradetes. I entre les mirades i l'olor a encens hi ha eixa l'encontre avui dels alzirencs, la mare plorosa del davallament, mare dolorosa dels meus pensaments. Versos curtets, però molt alegres per relatar el moment de la nit de les miradetes que es produís, repetim, el divendres de Dolors. Podríem dir que visualment no hem canviat d'escenari. Apareixen les mateixes vestes, retallades, però retallat el caputxó i canvia l'escut que porten al seu pit, el davallament i sa creu en les dues escales, i la Dolorosa un cor partit per una espasa de dolor. I així un dels grups també monumentals de la ciutat d'Alzira, de la processó de la Setmana Santa. Efectivament, perquè recordàvem el pas anterior en el qual estàvem baixant a Jesucrist i, com molt bé expliques tu, això és com si hagueren passat 2 segons. Escassos segons, Són que és escassos quan ja segons. baixen a Jesús, al cos mort de Jesús, i el deixen en els braços de sa mare. És a dir, la relació així de l'escena és quasi immediata. Exactament. És un pas que anomenem o anomenen en molts llocs la Piedat. En Múrcia, en Valladolid, en Sevilla, en qualsevol poble se li anomena la Piedat. Així en Alzira, curiosament, el típic pas de la Piedat se li ha anomenat des de sempre la Dolorosa. I que està totalment justificat en el lloc, en l'ordre en el que desfila esta nit de Divendres Sant, perquè ara entenem perfectament la Pietat, el moment de la passió i mort de Jesús, en el moment en què es produeix. Exactament. Recorda moltíssim aquella famosíssima, celebríssima Pietat de Miguel Ángel. Obra de l'imaginer José Justo Villalba, una talla de l'any 1945. Una talla, com poden comprovar, molt barroca, en una anda molt barroca i també arreglant unes flors elegants i barroques. Una anda que té com un moviment, si es donen compte,
l'anda no solament camina cap avant, sinó que també es desplaça lateralment un poquet per a simular ixe pas bonico i entranyable de les Andes i de les imatges portades a muscles. A veure si s'animen els membres de la confraria i ens donen una alegria i en anys successius podem veure-lo jo finalment com aquest balanceig tan típic de portants és real així pels carrers de la ciutat. Els brodats de llenç amb l'escut baix d'Alzira, un escut curiosíssim perquè du una clau. Du la clau, sí, perquè Alzira era la porta de l'antic regne de València, el primer poble, la primera ciutat d'eixe regne, i per això manté el seu escut o té el privilegi de tindre una clau. Només trobem en els escuts de les ciutats d'Espanya una clau en totes aquelles que han sigut primera ciutat o lloc fronterís entre una regió i una altra. Alzira és Claudio et adiperi regnum, clau i porta del regne. I aquest moviment que contemplem, que preciós. El tron barroc, impressionant, des dels canelobres fins l'últim detall, fins el rostre d'eixa Mare de Déu que acaba de perdre el seu fill. Se celebra en la parròquia de Sant Joan un septenari molt tradicional també en Alzira, els 7 dies anteriors a aquest divendres de Dolors, septenari a la Mare de Déu dels Dolors, participat, cantat i amb molta estima també per als alzirenys. Ara veiem en aquest balcó clarament l'escut que fèiem abans referència de la ciutat d'Alzira, clau i porta. I porta del regne.